Hola, bones! Ets al podcast de català d'idiomes amb en Pablo. A l'episodi d'avui parlem dels videojocs. Són bons, són dolents o què? En aquest episodi parlarem sobre si són bons o són dolents i també mirarem vocabulari que utilitzem en el món dels videojocs. Però primer comencem amb algunes xifres. Per cert, una xifra és un sinònim de número. Així que mirem uns números. En el planeta Terra som uns 8.300 milions de persones, més o menys. Doncs d'aquests 8.300 milions, uns 2.000 milions juguen a videojocs. És a dir, més o menys un 25% de la població del planeta juga a videojocs. Així que segurament tu jugues a videojocs o algunes persones que coneixes juguen a videojocs. I tu què creus? Els videojocs són bons o són dolents? Bé, potser la resposta és que depèn. Depèn de a què jugues i de com jugues. Si jugues massa, si jugues d'una manera excessiva, doncs segurament serà dolent. De fet, alguns estudis demostren que jugar de manera excessiva està relacionat amb problemes per dormir, amb la depressió i amb l'ansietat. Bé, de fet és evident, no? Si estàs tota la nit jugant obsessionat, doncs tens problemes per dormir. Però, d'altra banda, els videojocs també poden ser bons. També tenen beneficis. Alguns beneficis dels videojocs són la millora de la concentració, la multitasca, la memòria de treball, la capacitat de pensament crític o la resolució de problemes. Resolució és un substantiu que ve del verb resoldre. Resoldre significa solucionar. L'important és jugar amb moderació. I, a més, els videojocs també es poden utilitzar com a teràpia. Hi ha alguns terapeutes que utilitzen videojocs. I això és perquè no tots els videojocs són violents. Sí que hi ha bastants videojocs que tenen violència, com aquests els shooters, això que disparen armes i pistoles, però també hi ha altres videojocs que són relaxants o així com per socialitzar. Hi ha videojocs de molts gèneres diferents. Hi ha un videojoc relaxant que es va fer molt popular fa uns anys, que es diu Stardew Valley, i en aquest joc tu tens una granja, tens una casa i un camp, un tros de terra, i aquí doncs tu et pots fer la teva granja i pots anar a pescar i vius al costat d'un poble i en aquest poble doncs hi ha diferents personatges i pots parlar amb ells i pots casar-te també a dins del joc, esclar. I bé, aquest és un videojoc que es va fer molt popular i és doncs relaxant. Així que per respondre a la pregunta de si els videojocs són bons o dolents, doncs la resposta és la mateixa, no? Depèn. Depèn de com els utilitzes. Un videojoc, al final, és una eina, una cosa que podem utilitzar, i el resultat de si és bo o és dolent, doncs depèn de com utilitzem aquesta eina. El mateix passa amb un cotxe o amb un plat. Si tu utilitzes el cotxe per anar massa ràpid i per fer mal a la gent, doncs, òbviament, és dolent. I si tu agafes un plat, el plat de la sopa, per exemple, i agafes el plat i el trenques al cap d'una persona, doncs, òbviament, també és dolent. És com el típic dinar familiar
no? Quan no hi ha bona relació a la família, doncs si algú s'enfada molt amb la sogra, li pot trencar el plat de la sopa al cap i llavors doncs tenim un problema, no? Però bé, això de les sogres i els dinars familiars és per un altre episodi. Avui continuem mirant vocabulari relacionat amb el món dels videojocs. Actualment, l'idioma universal o la llengua franca és l'anglès i en el món dels videojocs també. Doncs en català utilitzem moltes paraules de l'anglès i també catalanitzem molts verbs anglesos. És a dir, transformem alguns verbs anglesos al català. I això ho fem d'una manera molt simple, molt fàcil. És que el verb en anglès, al final, hi afegim i posem ajar. És a dir, E-J-A-R. Per exemple, de l'anglès to ban, que significa prohibir, doncs en català diem banejar. O de l'anglès to farm, doncs fem farmejar. I així ho fem amb molts verbs. Per exemple, craftejar, tradejar, campejar i així molts altres. Aquests verbs no són al diccionari, però els utilitzem. És clar, també tenim la versió catalana d'aquests verbs. Per exemple, de banejar podem dir bloquejar o fer fora algú. Per tradejar podem dir negociar o comprar, vendre. O per craftejar podem dir fer, crear o construir. Hi ha un verb català que també utilitzem molt, que és viciar-se. Viciar-se ve del nom del substantiu vici, amb V baixa. Un vici és un mal costum, un mal hàbit. Per exemple, fumar o beure alcohol són vicis. Un vici, però, no sempre és negatiu, pot ser neutre, com per exemple menjar xocolata, també pot ser un vici. Però si ho fas massa, és dolent. Si menges massa xocolata, doncs és dolent. Així que un vici en general és una cosa que és addictiva i que si ho fas massa és dolent. Però bé, molta gent que beu cervesa també diu que si beus massa aigua és dolent. Així que, bé, no sé què dir. Tu creus que la cervesa i el tabac són vicis? En fi, tornem als videojocs. El verb viciar-se significa jugar molt a un videojoc. També té el significat de jugar amb passió. Viciar-se, amb V baixa, és un verb regular i reflexiu, és a dir, em vicio, et vicies, es vicia, etc. També utilitzem molt el participi viciat, viciada, amb el verb estar. Estar viciat o estar viciada. Si estàs viciat a un joc, significa que hi jugues molt i estàs una mica obsessionat. I també utilitzem els substantius una viciada o un vici per dir el temps que estàs jugant. És a dir, una sessió o una partida. Si, per exemple, jugues una hora o 2 hores, doncs aquesta hora o 2 hores és una viciada. I els videojocs, la veritat és que són un vici per molta gent. Al principi de l'episodi hem vist que uns 2.000 milions de persones juguen a videojocs,
però no hem parlat dels diners. Quants diners genera, quants diners mou la indústria dels videojocs? Doncs bé, a l'any 2025, aproximadament la indústria mundial dels videojocs va generar uns 195.000 milions de dòlars. Repeteixo, 195.000 milions de dòlars. Això és una barbaritat de diners. Una barbaritat, per cert, una barbaritat de significa molta quantitat. I sí, 195.000 milions de dòlars és una barbaritat de diners. Més del 50% d'aquests diners va ser pels mòbils, és a dir, els videojocs que pots jugar pels telèfons mòbils. És a dir, més de 95.000 milions de dòlars es van fer pels telèfons mòbils i d'aquests 95.000 milions, el 85% va ser de jocs gratis. Però, a veure, com pot ser que un joc gratuït generi diners? Doncs sí, és possible amb els micropagaments. Un micropagament o una microtransacció, són sinònims aquestes paraules, és un pagament petit. Micro, que ve del grec, significa poc, petit. Doncs la majoria d'aquests jocs gratis tenen a dins del joc aquests micropagaments de 20 cèntims d'euro o 50 cèntims d'euro o 90 cèntims. Hi ha alguns una mica més cars com 2 euros, 5, 10 o fins i tot 20 euros. I si tu vols tenir alguna cosa extra a dins d'aquest videojoc, pots pagar aquesta petita quantitat de diners i aparentment molta gent fa això perquè, clar, el 85% dels 95.000 milions de dòlars són d'aquests micropagaments. És a dir, que la majoria de la gent que juga pel mòbil juga a aquests jocs gratis i al final gasta més diners en els jocs gratis. Això és com la xocolata o la crema catalana. Quan comences a menjar en vols més. Doncs la gent es descarrega un videojoc gratis i diu, mira, que bé, és gratis, no necessito pagar res. I comencen a jugar i juguen i volen jugar més i al final gasten més diners. Els jocs gratis volen que la gent estigui viciada i quan ja estan viciats, després volen que paguin, que gastin diners. I així és com es creen els cercles viciosos. Però bé, si ets una mica intel·ligent i saps jugar amb moderació, doncs hem vist que els videojocs també poden ser bons. Tot depèn de com els utilitzes. En fi, això és tot per l'episodi d'avui. Digue'm, tu què en penses dels videojocs? Hi jugues? No hi jugues? Coneixes alguns videojocs famosos? Com sempre, moltes gràcies per estar aquí i ens escoltem al següent episodi. A reveure!